La crisi econòmica ha impactat amb molta força al sector de la nàutica. Només una xifra, la venda d'embarcacions, ha caigut un 50% respecte a l'any passat. I aquí no acaba la cosa perquè les xifres empitjoren fins al 60% en sectors com la vela o les embarcacions a motor. Una de les causes, l'impost de matriculació. En Espanya som el país d'Europa que tiene unos impuestos para la náutica recreo más grandes de toda Europa y eso es una losa que tenemos encima. Va a ser difícil, tal y como está la situación económica y el planteamiento del gobierno, que por ahí podamos avanzar mucho. I això també afecta directament aquí. L'Associació d'Empreses Nàutiques de les Illes Balears diu que s'estan matriculant les mateixes embarcacions que el 2002 i l'any 2010 ha començat malament. Lo que intentaremos, si es que es posible, que la cuota, sobre todo en Baleares, que habíamos bajado un 40, casi un 41% de matriculación con relación al año anterior, pues intentar de ir parando esto poco a poco, pero se está haciendo muy difícil. D'aquesta situació s'ha parlat i molt a l'Assemblea General Ordinària de l'Associació d'Empreses Nàutiques que s'ha fet al Reial Club Nàutic de Palma. L'objectiu, seguir surant, tot i el temporal de la crisi.